La vaca abandonada al bosc. Una vegada, a l'antiga Xina, hi havia un mestre monjo que anava d'excursió a les muntanyes amb els seus deixebles. Quan es va fer fosc, trobaren una petita granja i demanaren permís per passar-hi la nit. La petita granja queia per tots costats i les males herbes omplien els camps del voltant. La família que hi vivia no tenia pas millor aspecte. La mestressa els donà recent un petit cobert que tenien i els oferí compartir el sopar. Les viandes eren escasses, una mica de pa revingut i una mica de llet. Durant el sopar, l'amfitriona els explicà que la seva situació era molt dolenta, que bevien la llet de l'única vaca que tenien i que menjaven algun fruit que recollien del bosc, i demanà als monjos que resessin per ells perquè la seva sort canviés. A l'endemà, a trenc d'alba, els monjos reprengueren el camí. El mestre s'endugué la vaca i, a sorpresa dels altres monjos, l'abandonà al mig del bosc. Anys després, el mestre ja havia mort i els monjos s'interessaren per la família de la granja i tornaren a visitar-los. Quina va ser la seva sorpresa en veure que la granja estava espectacular i que els camps eren frondosos i ben conreats. La mestressa els explicà que l'endemà d'haver marxat ells s'adonaren que la vaca s'havia escapat i encara que van plorar molt, decidiren que havien de fer alguna cosa per poder canviar la seva vida, si no, moririen de fam. Començaren a recollir llenya i la vengueren al mercat i també els fruits del bosc. Amb aquestes vendes compraren alguns animals i conrearen els camps. Les collites van anar tan bé que tenien tant per menjar com per vendre el sobrant i així, de mica en mica, la seva vida va anar canviant. Restauraren la granja, construïren un estable nou i ja no van patir mai més gana. En aquell moment els monjos van entendre per què el seu mestre s'havia endut la vaca i l'havia abandonada al bosc. I aquí hem arribat i dono el compte per acabar.